Són imatges de l'incendi de la catedral de Notre-Dame a París. En aquesta hora crema un dels monuments gòtics més antics del món. Part del temple estava en obres de rehabilitació i, segons les primeres informacions, l'incendi s'ha originat a l'interior. Afecta, sobretot, l'agulla central del temple, que, per cert, ja ha caigut. Un gran nombre de bombers lluiten per controlar aquest foc. La policia ha hagut de desallotjar els turistes que visitaven les instal·lacions. En aquesta hora no hi ha constància que hi hagi cap ferit greu. Bon vespre. És la darrera hora preocupant que ens arriba des de París. Tot d'una ho ampliem. Aquí, a les Illes, els comerciants i restauradors planten cara a la venda d'alcohol a menors. S'està prohibit per llei, però a zones turístiques els joves hi accedeixen amb facilitat. Per això, durant el mes de juny, els comerciants penjaran 5.000 cartells com aquests per advertir de la prohibició de vendre begudes alcohòliques als menors d'edat. La campanya està promoguda per la CAEP i la PIME. Els empresaris demanen unió per aconseguir dificultar l'accés dels menors a aquestes begudes alcohòliques. I la solució als embossos que es formen als accessos a Palma, segons la Direcció General de Trànsit, la podrien tenir les empreses. Són imatges d'avui matí. Un camió entravessat enmig de la via de cintura de Palma ha causat retencions quilomètriques, però no és un fet aïllat. El col·lapse hi és pràcticament cada dia. Ara la responsable de la Direcció General de Trànsit a les Balears planteja la possibilitat de flexibilitzar els horaris de l'entrada a la feina per evitar imatges com aquesta. Si nosaltres, quan gestionàvem les nostres empreses, els demanessin una major flexibilitat a l'hora d'incorporar-nos o de sortir de la feina, és probable que tots sortissin guanyant. El govern de les Illes donarà una ajuda de 5.500 euros per la compra d'un cotxe elèctric i de fins a 2.600 euros en el cas dels vehicles híbrids. També hi ha subvencions de 800 euros per la compra de motos elèctriques i de fins a 15.000 per a camions de gas. És el vaixell Fulmar de l'Agència Tributària. Recala durant una temporada a les Balears. En els darrers 3 anys ha decomissat més de 13 tones de cocaïna i 46 de xix. L'any 2013 va interceptar 347.000 paquets de tabac que arribaven a la costa balear. 12.000 casos a l'any per a 12 jutges. És la càrrega de feina que han arribat a assumir els magistrats del Tribunal Constitucional, segons el seu exvicepresident, Eugeni Gay. Hem parlat amb ell, troba que s'està fent un ús abusiu de la tribunal fins al punt que s'ha arribat a col·lapsar. I més, tenint en compte que només un 2% de les sentències són a favor del recurrent.